Hola a tothom, una exposició sobre nou barris. Això és des de la muntanya a Torre Baró, amb Trinitat. Això és Torre Baró, el Sors i el camp de futbol. Això és la ciutat meridiana de Torre Baró. El castell. El pirulí de la Via Júlia, on estan les pistes de Via Favència. Una altra foto del pirulí amb el camp de la Muntanyesa. La plaça La República, allà dalt. Això és la Trinitat Nova, des de la Via Júlia. Des de la plaça de la República fins a Can Dragó, on està el Corte Inglés. També una altra foto de la Via Júlia, cap als edificis de la Renfe on visc jo. Una altra fotografia des de la plaça de la República, on està la Via Júlia. Una altra foto des de la plaça de la República. La part de Collserola, tot allà dalt, verd, muntanya. Això és des de la torre de plaça Urrutia, des de Torre Urrutia, que es veu la muntanya també, on està Vila Piscina a prop, les cases barates, el Turó la Peira es diu. Això és Virrei Amat, amb passeig Fabra i Puig, també Virrei Amat, cap a les cases barates. Més fotos de Virrei Amat, això ja és cap a baix. Més Virrei Amat, l'edifici Ocaso, a prop de Fabra i Puig. Virrei Amat. Cap a Sant Martí. Això és la Meridiana, també la part de Can Dragó. Sant Andreu Arenal, antigament, ara estació de Fabra i Puig. La part del cementiri. Amb la part de Verdum, de lo que hi ha a sobre de Can Dragó, i això lo de Can Dragó, la piscina de Can Dragó, i on estan el camp d'atletisme, la pista d'atletisme, l'agrupació atlètica de Catalunya i el Nou Barris.